El primer que vull fer és donar-li la benvinguda al nostre company, al Marc, que portarà IDETSA i Medis de Comunicació. I d'aquest ple, que ha sigut molt intens, el que vull destacar és la moció que ens ha presentat el PSC, de referent a l'ordenança 6, que és l'increment de les taxes de la via pública. M'agradaria recordar que les taxes ja es van pujar amb el mandat del PSC. En aquests 4 últims anys es va pujar la venda no sedentària del Mercat d'Hospitalet de 60 a 95 euros, o sigui, una pujada d'un 58%. Després es va pujar al mercat d'artesania de 60 a 100 euros, un 66,67%. I l'altra que també es va pujar va ser l'any 2016, també en el govern del PSC, que va ser la de la Fira de Sant Roc, de 15 a 27 euros. Això es va fer un increment amb el Partit Socialista i nosaltres mirarem de modificar alguna pujada d'aquesta.